Quan jo encara m'enfilava als arbres, d'això ja fa molt temps, Abans d'adonar-me que queia, vaig topar contra el terra. Ningú no li sabia el nom de pila. La motxilla sempre era buida, o quasi. Però cap on el dirigien les seves passejades? La pedra i el vent pararen en sec. Agafareu una galipàndria. El senyor Sommer té claustrofòbia. La seva cara va desaparèixer i em vaig adormir. A la meva classe hi havia una nena que es deia Carolina Kickelman. M'imaginava les converses que tindria amb la Carolina. Durant les classes em vaig comportar perfectament. Em semblava inestable i poc tranquil·litzadora. Acabo de dir que la senyoreta Funkel era bellíssima. Que sempre s'ha de circular ben a la dreta. M'havia entretingut comprant-me un gelat. Exactament, un fa sostingut. Un semitop per sota del sol. De cop, la senyoreta Funkel es tornà vermella com un tomac. Alguna cosa de la muntanya de Tul es mogué. No, per mi era clar que m'havia de tirar dalt a baix de l'arbre. És a dir, era a 30 metres. Va lliure al terra del bosc, entre les arrels, com en un llit. Hauria estat gairebé impossible no veure'l. Era un ciclista entusiasta. Era una llàstima que en aquells punts la meva mare no el contradigués. A un costat del mirall hi havia el senyor Sommer. El senyor Sommer s'anava endinsant al llac. Tenia la idea absurda que volia travessar el llac a peu. Quan vaig veure com el senyor Sommer s'enfonsava a l'aigua. Un llibre per capítols. Un projecte Made in EVA 354. El llibre, la història del senyor Sommer. L'autor, Patrick Schuschkin. L'il·lustrador, Sempe. Els números, 2 anys de projecte, 29 fragments, 29 lectors i lectores i 29 localitzacions. El llibre per capítols ha estat un projecte que ha tingut una durada de gairebé 2 anys. Va començar el mes de febrer del 21 i ha arribat al seu final aquest mes de novembre del 22. La iniciativa va néixer de la necessitat d'emprendre aventures possibles en un context de pandèmia. Va coincidir amb la creació de diferents projectes dins de l'EVA 354 i la posada en marxa del web i el canal YouTube. I es va emmarcar en una estratègia que permetia explorar la narració en veu alta d'un text més llarg del que era habitual en el voluntariat lector. És un treball que s'ha materialitzat gràcies a la intervenció de nombrosos lectors i convidats, en concret 29. De manera que els oients poden apreciar tessitures, entonacions i ritmes de veu diferents, que afavoreixen una escolta més rica. I poden gaudir, a més, d'escenaris diferents, perquè cadascú ha triat l'entorn on s'ha llegit i ha decidit l'entonació que volia donar-li a la lectura. I així, tot i que enllaunada, l'experiència conserva certa frescor lligada a la presencialitat. Ara, els oients ja poden escoltar tots els fragments quan els vingui de gust i en l'ordre que més els convingui, o bé recuperar-ne alguns que, pel que sigui, no es va poder veure i escoltar en el seu moment. Tot i que la prioritat sempre va ser tornar presencialment als centres on eventualment es llegia en veu alta, una circumstància que no ha estat possible fins aquest mateix novembre, mentre no va ser possible, es va decidir idear i dur a la pràctica una sèrie de propostes que d'una banda permetien continuar generant lectura en veu alta pels oients, en format digital, i d'una altra banda mantenir les ganes i l'esperit de grup entre els membres dels diferents equips de lectors i gruix de convidats. El resultat de tot plegat és una experiència enriquidora que ens ha dut a estimar els protagonistes de la novel·la, que hem conegut a través de les paraules del Patrick Schuschkin i els dibuixos de Sempe, mort aquest mes d'agost, i que han acabat fent que el senyor Sommer sigui ben bé com de la família. Que quin és l'argument de la novel·la? Doncs, en un poblet alemany, on qualsevol petit incident adquireix ràpidament la categoria de notícia, un nen comença a interessar-se per un personatge que veu passar cada dia pels voltants de la vila com un fantasma. Es tracta del senyor Sommer, que amb la seva motxilla i un llarg bastó no diu res a ningú i camina sense parar des que surt el sol fins ben entrada la nit, faci fred o calor. Però per què ho fa? Ningú no ho sap, ni ho entén. Un llibre per llegir, per pensar
i per aturar-se a observar el que vivim. Moltes gràcies a tothom, qui amb el seu granet de sorra i les corresponents dosis d'il·lusió ha fet possible aquesta experiència de llibre per capítols de l'equip de voluntariat lector EVA 354.